Molt bona nit i benvinguts a la darrera entrevista d'aquesta ronda que fem els candidats i candidates a l'alcaldia de Blanes. Avui parlarem amb Àngel Canosa, és el candidat d'Esquerra Republicana, l'actual alcalde. Àngel, molt bona nit, com està? Hola, molt bona nit. Molt bé, molt gràcies. Àngel, gràcies per atendre'ns. Expliqui'ns una mica, vostè ha estat el primer alcalde d'Esquerra en l'era democràtica d'aquí de Blanes. Com ha estat això? Doncs ha estat, evidentment, el resultat de la voluntat dels blanencs quan van votar l'any 2019. Personalment, és un honor, no només per mi, sinó per la resta de membres d'aquell grup del 2019, que molts tornem a encapçalar i a participar de la candidatura del 2023 i esperem haver estat a l'alçada no només de la responsabilitat que és encapçalar la llista d'Esquerra Republicana, sinó de la responsabilitat en excels que vol dir ser l'alcalde de Blanes. Ha estat un mandat complicat, hi ha hagut trencadissa. De fet, aquestes eleccions entenc que també ho demostren, perquè mai abans hi havia hagut tantes llistes que es presentaven a les eleccions. Com valoreu el mandat? Valorar un mandat com aquest, evidentment, és molt difícil fer-ho sense recordar el Covid o el Glòria, que ens van afectar a tots. I a nosaltres, d'una manera molt singular, un episodi climatològic que en el 2019 semblava, 2020, perdona, semblava que ens havia de marcar la legislatura. No ha estat així. En aquesta legislatura hem vist com han aparegut fins i tot figures de regidors no escrits, fins a 4, és a dir, 24 d'aquests regidors que van començar la legislatura en el 2019 dintre d'un grup municipal, amb un partit, amb uns principis, doncs en el camí o han renunciat als principis o com que el partit no els hi feia cras o no li donava la responsabilitat que ells volien, doncs han decidit abandonar. I això ara ho veiem traduït també amb llistes encapçalades per exmembres de grups municipals que han fet una mica allò de que, com que els principis que tenia fins ara no m'han servit, ara m'han fet servir d'uns altres, i miro d'encapçalar llistes i grups municipals de futur. Realment, i si em permeteu, jo crec que a Blanes li fan un flac favor, i potser no és la millor expressió, però el que segur que no aconseguiran és enganyar la ciutadania, perquè és molt intel·ligent. Vostè ja havia estat regidor en la legislatura anterior, ja havia estat a l'equip de govern. En tot cas, en aquesta legislatura hem canviat de posició, hem passat de regidor a alcalde. Com ha estat aquest canvi? Radical. El viure en aquell moment, el 2015, entrar com a regidor, acompanyat de l'Albert Sanz, un amic i també regidor d'aquell moment, doncs va ser entrar en una responsabilitat. Jo vaig entrar en política perquè pensava i tenia idees que aquest municipi es podia organitzar i administrar millor. I a més, compartint amb la gent del municipi, la gent d'Esquerra Republicana, van començar a copsar idees de futur d'aquest municipi. En aquell primer període de regidor, tot i intentar-ho dintre d'un equip de govern, del qual vaig participar un any i mig, escassament, doncs vam fer un primer pas, però no vam arribar. Va ser a partir del 2019, quan amb la responsabilitat de ser l'alcalde, doncs hem pogut, tot i aquestes circumstàncies que abans parlàvem, doncs hem pogut posar un municipi en marxa i personalment, evidentment, et canvia la vida. Jo abans tenia una feina privada i des del 2019, doncs tota la meva vida s'ha bolcat completament en la responsabilitat més gran que he tingut a la meva vida, que és ser alcalde del meu barri, del meu municipi. Ara vol repetir a l'alcaldia. Entenc que potser han quedat projectes pendents? Moltíssims. Moltíssims. Tot i haver fet molta feina i molt bona feina durant aquests difícils 4 anys, la realitat és que el municipi, ja ho dèiem aleshores i continuem dient, té molta feina per fer. Ens vam trobar un municipi aturat des de feia molts anys, amb una administració pública totalment encorsetada per interessos i per dinàmiques i mecàniques de molts anys que el poble no podia viure d'aquesta manera. Hem posat el municipi en marxa i ens queden moltíssimes coses per fer. Això que et deia abans, que en l'any 2014, quan vaig decidir entrar a política, era perquè tenia idees per un municipi de com organitzar-nos, de com administrar-nos, de com tirar endavant, de com acostar-nos als pobles, entre pobles, de com acostar-nos als barris, de com acostar-nos a la gent, ho continuo pensant com el primer dia. Es presenta amb una llista, podríem dir que ja la coneixem, perquè és fins i tot, a banda de ser les mateixes persones a la llista, no han canviat ni tan sols les posicions. Podríem dir que és que
Han trobat la fórmula perfecta? Vull arribar a pensar que Blanes va trobar la fórmula perfecta. Tenim clar que les fórmules perfectes no existeixen. Sempre es pot millorar i aspirem a millorar cadascú individualment, però també des del col·lectiu. Abans ho parlàvem, o he tingut la sort de poder-t'ho dir, i viure-ho en primera persona. Nosaltres som l'única grup municipal que durant aquests 4 anys s'ha mantingut ferm, unit. No tenim regidors no escrits. El cap de llista del 2019 continua sent el mateix. No tenim cap de llistes que han aparegut ni del passat, ni del futur, ni de llistes oblidades. No som d'aquells que durant 4 anys han desaparegut del municipi i cada nit electoral tornen a aparèixer. Nosaltres som els que durant 4 anys hem fet feina. En circumstàncies molt difícils, evidentment les del Covid des de la distància i el patiment personal, però també amb la trencadissa de govern, doncs se li ha d'agrair als 4 regidors d'Esquerra Republicana que m'han acompanyat la seva dedicació absoluta, fins i tot alguns renunciant ja no només a la seva vida laboral, sinó a la seva vida personal, doncs per mirar de donar solucions al municipi. I això és el que volem repetir. A més, tenim la sort que, igual que passava en el 2019, la resta de gent que conforma la llista d'Esquerra Republicana són gent compromesa amb el municipi, cadascú, evidentment, amb un sentiment de poble personal, però també un sentiment de poble i de necessitats socials compartida, i això és el que posem a disposició de la ciutadania. Àngel, per tant, quines solucions proposen ara per aquesta nova etapa? És a dir, què porten al programa electoral? El primer que portem al programa electoral és una cosa que molt poques vegades escrivim, i és feina. Feina i feina i més feina. El nostre municipi necessita un futur que l'hem de dibuixar entre tots. I això ho hem demostrat que es fa treballant. Treballant des de coses tan poc visibles com reduir l'endeutament, que ens el van trobar al 70% i estem per sota del 35%. En coses tan visibles com iniciar projectes urbanistes del carrer, per entendre'ns, que era una assignatura pendent del nostre municipi. Hem posat en marxa la reforma de l'espai més turístic. Hem posat en marxa l'adequació d'un parc que estava obsolet pel temps i a més era la despulla d'un antic col·legi de barracons. Hem posat en marxa reformes socials. Ens hem acostat a la gent, però ens queda molt per fer. A més d'acabar tots aquests projectes o de fer realitat dependències municipals noves per la Policia Local i Protecció Civil, ens queden assignatures molt importants com fer realitat un centre de formació també a un espai abandonat de propietat municipal. Necessitem fer realitat els acords fets amb incassols i amb fundacions privades per construir habitatges de lloguer social. Ens queda, per exemple, i una cosa que ens amoïna molt, fer un pla integral de manteniment pel municipi. Nosaltres entenem que el poble és un, que l'hem de saber cuidar i mantenir, però també actualitzar. I durant molt de temps no s'ha pogut fer. També és veritat que aquests 4 anys no hem pogut posar el peu al coll en aquesta situació, però ens imaginem un poble que funciona sol. I això vol dir un manteniment acurat, programat, i no anar una mica a salto de mata. Llavors parlem de tenir un programa integral que parli de paviment, d'asfaltat, d'enllumenat, de contaminació lumínica, de neteja. Hem de millorar també la neteja. Hi ha la recollida de residus, però també la neteja. I hem d'incidir molt, moltíssim, en educar-nos com a societat, perquè tots, i també en col·lectiu, tenim molt per fer pel nostre municipi. Alcalde, no voldria deixar aquesta entrevista sense preguntar-li breument, perquè ens queda poca estona, pels pactes. Si haguéssim de pactar, que potser podria ser que sí, pinta, ho han pensat, això? Sí, la realitat és que el moment dels pactes ja el vam viure l'any 2019. Nosaltres, un cop ja teníem l'alcaldia, doncs vam assumir la responsabilitat de governar i vam mirar de fer-ho amb un espectre ampli, vam fer un pacte de govern amb aquells que inicialment no ens van voler i que només perquè van fracassar en el seu intent de salt a l'alcaldia, doncs van venir a governar amb nosaltres. Després vam viure la seva trencadissa. Som conscients que entre el que era el nostre soci de govern i el PSC, doncs n'hi ha lligams fins i tot personal dels candidats que gairebé podem aventurar un pacte entre ells, però nosaltres no renunciem a res que no vol dir sigui Esquerra Republicana de Catalunya Blanes. Per nosaltres Blanes és el que està al capdavant de tot. La nostra única intenció és acostar-nos i, si és possible, governar en tots aquells que, des d'una visió democràtica, evidentment,
del que és el nostre municipi, des d'aquells que no ens veuen com Esquerra Republicana de Catalunya i amb això ja es posen la creu, sinó tot el contrari, nosaltres el que farem serà, si arriba el cas, fer exactament el que vam fer l'any 2019. Estendre la mà per pactar amb tothom que s'estimi Blanes. Gràcies, Àngel Canosa, el cap de llista d'Esquerra Republicana Catalunya Blanes. Moltes gràcies. Moltíssimes gràcies a vosaltres. I a casa acabem així aquesta ronda. Candidats de l'alcaldia, els emplacem que ens segueixin a les 9 aquest diumenge a l'especial que farem per seguir les eleccions municipals, no només a Blanes, sinó també a tota la comarca. Gràcies i molt bona nit.